gran bloc de pedra que els arqueòlegs estudien quina funció tenia. L'empresa Abertis financia el projecte de museïtzació que costa 1,5 milions d'euros i que inclou un itinerari del perímetre pel perímetre de la pedrera amb codis QR i un centre d'interpretació amb capacitat per a 100 persones on es projectaran audiovisuals. Estem arribant al final d'un telenotícies que hem començat molt pendents de la Vall d'Aran i el Pallars. Estan en situació d'emergència des d'aquesta matinada. I en aquest punt convé actualitzar els efectes de les avingudes del Garona i el Noguera Pallarès. Aquí segur que en té totes les dades. Minut a minut és el conseller Ramon Maria Espadaler i amb ell parlem. Conseller, bona tarda. Hola, bona tarda. Primera pregunta obligada. Com estan ara les coses a la Vall d'Aran? Quina és la situació? Doncs la situació segueix segons allò que havíem previst. Malauradament ara comença una nova tongada de pluges amb una certa intensitat. Això ens portarà més o menys fins a les 8 del vespre. Per tant, estem en guàrdia. Hem tingut noves comunicacions amb les diferents autoritats locals, amb els diferents alcaldes, per tal d'aconsellar que s'evacuessin algunes persones. I en aquest sentit ens comuniquen des de Viella que hi ha hagut unes evacuacions, el casc antic, d'una 50ena de persones que en aquest moment han estat traslladades a l'església i que es continuarà molt probablement fent algunes evacuacions preventives perquè el substantiu, afortunadament no tenim cap víctima i aquest és l'objectiu. Tindrem danys, els avaluarem quan hagi amainat aquest temporal, però en qualsevol cas ara ens ocupem de la prioritat que és atendre, evidentment, les persones. Així doncs, conseller, amb aquestes 50 persones que han estat evacuades, la xifra és ja de 310, si no...